Molt bona tarda, senyor alcalde, senyors regidors, senyores regidores i senyors regidors també, senyor director de l'escola, que ens presentarà després un vídeo, tècniques de l'àrea i senyores i senyors assistents en aquesta conferència. Moltíssimes gràcies per convidar-me en un acte que valoro i que aprecio com a important, com ja s'ha comentat, en unes dates que han coincidit amb el post-eleccions europees, però també en un període que com a país i com a ciutats d'aquest país necessitem una reflexió en profunditat sobre com volem gestionar la convivència. Certament, com presentava el senyor regidor, em correspon d'adreçar unes paraules per reflexionar molt breument al voltant dels rumors que existeixen respecte a la immigració en l'àmbit educatiu. Suposo que alguna vegada hauran sentit alguna veïna o algun veí, o potser fins i tot algun familiar, dir o fer-se aquesta pregunta, que de vegades no és una pregunta sinó que és una afirmació. Els fills i les filles de les famílies d'origen immigrat fan baixar el nivell educatiu dels nadius. Disculpin-me que utilitzi la paraula nadius, però a nivell internacional és la que s'utilitza tècnicament i per tant és la que faré o l'utilitzaré com a referència. Altra gent parla d'autòctons, o gent del país, o gent d'origen del territori. En qualsevol cas, diguem-ne, aquest és el motiu pel qual fan servir aquest concepte. La meva reflexió gira al voltant, evidentment, d'intentar respondre a aquesta pregunta. Si resulta que hi ha gent que afirma que això és veritat, que els fills i les filles de famílies d'origen immigrat fan baixar el nivell educatiu dels nadius, ens hem de qüestionar o ens hem de preguntar si això és cert. I res millor per poder-ho fer que si resulta que si els fills i filles d'aquestes famílies immigrades són el problema del baix rendiment educatiu d'aquest país i de les escoles d'aquest país, que mirem a veure què és el que passa amb ells, amb elles, i des d'aquesta perspectiva intentem descobrir o veure si realment la resposta a aquesta pregunta és sí o és no. Per poder-ho fer, i atesa, diguem-ne, la meva funció a nivell europeu coordinant aquesta xarxa que aplega 21 països de tota la Unió, amb els seus ministeris d'educació, centres d'investigació punters en l'àmbit de la immigració, mirem a veure què és el que diu la Unió Europea en relació al que han de ser aquests objectius educatius. Jo no sé si vostès, com ara, tenen informació que en aquests moments Europa es planteja un gran repte d'educació per l'any 2020 i entre aquests reptes, com per exemple que hi hagi el 95% d'alumnes, de nens i nenes entre 4 i 6 anys que estiguin escolaritzats, o que, per exemple, hi hagi una taxa d'èxit educatiu del voltant del 85% de nivell de competència alta en matemàtiques, llengua i ciències dels alumnes dels 15 anys, entre d'altres objectius, n'hi ha un de molt concret que té a veure amb la possibilitat de continuació d'estudis postobligatoris. I a Europa, en aquest sentit, s'ha plantejat el gran repte que a l'any 2020 hi hagi almenys el 90%, almenys 9 de cada 10 nois i noies entre 16 i 25 anys que disposin d'un títol de formació tant acadèmica, batxillerat com de formació professional postobligatòria. Aquesta és, diguem-ne, la qüestió important. I quan resulta que ens anem a veure què és el que passa des de la perspectiva de dir assolirem o no aquest objectiu a l'any 2020, realment aconseguirem que el 90% de la població entre 16 i 25 anys tingui un títol d'educació de formació postobligatòria a Europa. A Europa resulta que aquells i aquelles que tenen els dos pares nascuts en un estat membre, en aquests moments ja estan gairebé a tocar d'aconseguir aquest objectiu. Es calcula que ara com ara només, i només permetem que ho posi entre cometes, però clar, comparat amb l'altra xifra, realment ho hem d'exemplificar des d'aquesta perspectiva, el 14,1% dels joves entre 16 i 25 anys que hi ha en aquests moments a Europa no disposen d'aquest títol. Estem a 4 punts d'assolir aquest repte, ens queden 6 anys per endavant
és possible que això sigui viable. Ara bé, quan agafem el sector d'aquests europeus que tenen un pare o dos nascuts fora de territoris de la Unió Europea, aquells que s'anomenen de tercers països, aquesta xifra s'incrementa fins al 33%. És a dir, un de cada 3 joves amb un o dos pares d'origen immigrat en aquests moments a la Unió Europea no disposa, entre els 16 i els 25 anys, d'un títol d'educació postobligatòria. Per tant, d'entrada, el que hem de veure és dir, home, no sé qui molesta aquí o qui té les dificultats realment per en sortir-se, perquè d'entrada sembla ser que el fet de ser nacional d'un estat membre amb pare i mare nascuts en un estat membre resulta un avantatge educatiu en relació a no tenir aquesta ascendència familiar. Si centrem aquesta reflexió ja no en Europa, sinó en el conjunt, per exemple, més proper, local del nostre estat, a l'estat espanyol, hi ha alguns estudis també interessants que s'han fet i que ens posen de manifest que d'alguna manera ens trobem davant un fenomen d'una certa complexitat que no es pot despatxar amb la simplificació que de vegades es realitza. Què és el que ens diu aquestes dades o aquestes xifres? Doncs que en aquests moments les xifres varien però són relativament semblants, ara com ara. L'escolarització en l'educació primària acull a un 4,5% d'alumnes amb famílies, amb pares i mares nascuts en tercers països, fora de la Unió Europea. Això, a l'educació secundària obligatòria, es redueix al 2,9%. I quan mirem l'ensenyament secundari postobligatori, observem que, especialment en l'àmbit del batxillerat, en el cas de la formació professional és una mica més alt, però he volgut posar específicament el cas de l'educació i la formació acadèmica, conduint a la formació superior, en el cas del batxillerat no arriba al 0,7%, no arriba al 1%, diguem-ne, del que seria aquesta escolarització. La qual cosa també ens posa de manifest que, home, dir que realment, en termes globals, atribuir a la immigració als fills i filles d'aquestes famílies d'origen immigrat les causes del fracàs escolar de la majoria, almenys percentualment, és una qüestió a tenir en compte d'una forma més que relativa. I si a més tenim en compte que molts i moltes d'aquests nois i noies d'aquestes famílies abandonen l'escolarització després de l'ensenyament obligatori, ens hem d'adonar que probablement alguna cosa està passant. I el que està passant també té molt a veure amb un conjunt de variables que ens permet veure la diversitat d'aquestes persones. No podem parlar a l'engròs dels fills i filles de família immigrada com a causants de res, perquè com a qualsevol col·lectiu de la nostra societat és divers en si mateix. I jo he volgut agafar una variable que és el moment d'arribada d'aquests nois i noies perquè poguéssim veure fins a quin punt es disposa ells mateixos tenen èxit acadèmic o no en funció de la seva arribada. Podríem mirar altres variables, variables de gènere, variables de nivell socioeconòmic, però aquesta de l'arribada m'ha semblat especialment significativa ja des de fa recentment alguns anys, tant el col·lectiu IOE com el recentment desaparegut Eduardo Terrén posaven de manifest, per exemple, en alguns estudis, que quan un noi o noia és fill d'una família d'origen immigrat, el 80% d'ells acostumen a tenir èxit educatiu, cosa que es redueix percentualment si aquest noi o noia no ha nascut necessàriament en territori de l'estat espanyol i ha vingut durant l'etapa de l'educació infantil, cosa que es redueix si l'arribada és en l'etapa de l'educació primària
i cosa que redueix ja dràsticament quan aquest noi o noia arriba a l'edat de l'escolarització obligatòria de secundària, a l'ESO. Només es calculava en aquell moment que un 37% dels nois i noies de família immigrada acostumaven a tenir èxit educatiu si arribaven en aquesta època. Tot això, a mi particularment, m'ha dut a una reflexió que en aquests moments m'agradaria compartir, i és si la pregunta no està ben bé equivocada, i en comptes de pensar que són els nois i noies d'origen immigrat els que fan baixar el nivell educatiu dels nadius, si deuen ser els nadius els que fan baixar el nivell educatiu dels nois i noies d'origen immigrat. Dades en mà. Òbviament, qualsevol de les dues preguntes és una fal·làcia i no té consistència en si mateixes, però resulta curiós com és que la pregunta que ens fem és una i no és l'altra. Anant de tota manera més seriosament a estudis que aprofundeixen en la relació entre èxit educatiu mesurat en rendiment escolar i percentatge o nombre d'alumnat immigrat a les aules, i anant-nos a una institució gens sospitosa de ser marxista, leninista, maoista, com la OCDE, veurem que des de fa ja gairebé una dècada alguns estudis posen de manifest que aquesta relació entre rendiment acadèmic de l'alumnat i proporció i percentatge de població d'origen immigrat a les aules no té relació. Aquesta és una de les primeres conclusions que a l'estudi del 2006 de l'explotació PISA al voltant dels nois i noies d'origen immigrat de 15 anys arriba. No es detecta una relació significativa entre el nombre de població immigrada i la diferència de rendiment que existeix entre uns i altres. O dit d'una altra manera, la presència d'alumnat immigrat per se no és un factor explicatiu, d'acord amb aquest estudi, del rendiment dels uns i dels altres. A la vegada, resulta també curiós observar en aquest informe com es detecta en aquell moment en què es va realitzar aquest informe un nivell més alt de motivació per part de l'alumnat d'origen immigrat, davant del que podria ser un altre prejudici, que és que, clar, aquests nois i noies d'origen immigrat no tenen cap motivació per l'escola, no hi ha cap interès per l'estudi i, per tant, diguem-ne, aquesta és una també de les causes explicatives del seu fracàs i de que les coses vagin malament allà on són. Aquest estudi almenys posa de manifest, a partir del seu treball i la seva explotació estadística, que això no és cert. Com també resulta curiós constatar que fins i tot en alguns països, com Austràlia, Canadà, Nova Zelanda, els alumnes d'origen immigrat obtenen resultats similars als dels alumnes nadius. I aquest resultat cal analitzar-lo amb molt de compte, perquè certament quan analitzem i busquem les causes del per què d'això, una de les hipòtesis més explicatives d'aquest fenomen que s'evidencia i que les dades aporten és en la política migratòria. Precisament es dona el cas que aquests països de l'OCDE són els que tenen unes polítiques selectives pel que fa a la població immigrada i, per tant, la selecció d'immigrats normalment de classe mitjana i amb estudis per llocs molt determinats del que representa el sistema productiu d'aquells països explica que probablement el fet de ser immigrat en si mateix no és stricto sensu explicatiu, sinó que probablement classe social i nivell sociocultural alguna cosa té a veure d'acord amb el que són les polítiques selectives. Vagi per endavant que, per descomptat, jo no estic defensant ni molt menys aquestes polítiques migratòries de selecció de la mà d'obra, anomenen aquests països, de les persones, a mi m'agrada dir millor, que tenen que poder tenir accés a la llibertat de moviment, tal com diu l'article 13 de la Declaració Universal dels Drets Humans. Una altra qüestió curiosa és el gap generacional. Està vist
i està reiterat en nombrosos estudis de caràcter internacional, que no és el mateix ser fill de família immigrada que ser net de família immigrada. Tots els estudis internacionals són concloents en aquest sentit a l'hora de manifestar que aquells i aquelles que són nets, els fills dels fills, tenen millors resultats escolars que aquells que són els fills. I per tant, diguem-ne, aquí la variable origen o la variable dir-li a un que és net o besnet d'aquells que en el seu dia foren immigrats a Sabadell, que algú encara els diu tu ets d'origen immigrat, quan potser ja fa 2 o 3 generacions familiars que ho han deixat de ser, doncs bé, les dades aporten molta llum en aquest sentit a l'hora d'identificar que això també és molt poc consistent des del punt de vista de l'evidència empírica. I per últim, com ja comentava amb alguna argumentació anterior, evidentment, una de les coses que posa de manifest aquest estudi és que a nivell socioeconòmic, quina és la llengua primera a casa, si analitzem, per exemple, l'èxit educatiu de grups de nois i noies de família estrangera que tenen com a llengua primera una llengua romànica, es distingeix, per exemple, en relació a nois i noies que tenen una llengua que no té una arrel, un origen romànic. Així com també, per exemple, el currículum escolar com una de les eines, en aquest sentit també, a considerar per millorar el que serien aquests elements. El 2012, a l'estudi del PISA, l'explotació específica sobre aquest element, no només confirma aquests elements que ja venien d'Antuvi, sinó que, a més, ens aporten altres informacions que he considerat que podien ser del seu interès. Com, per exemple, el fet, una altra vegada repetit, que el baix rendiment està molt més associat a factors de naturalesa socioeconòmica que no pas a la presència de diferents llengües a l'escola o d'alumnat d'origen immigrat. També és interessant observar en aquest estudi com posa èmfasi amb el fet del diferent impacte que tenen les polítiques públiques en matèria d'educació en relació a aquest alumnat. És a dir, no és el mateix una política que s'aplica de manera homogènia en el seu resultat en funció de l'origen, i per tant aquí hauríem de veure si fem una política d'atenció a la diversitat o continuem desenvolupant polítiques d'homogeneïtzació. Es continua insistint en la importància de millorar les polítiques d'acollida lingüística, que els estudis més concloents en els últims anys posen de manifest que en un any, ni tan sols en 2 o en 3, n'hi ha prou per poder donar resposta a les necessitats d'aprenentatge autènticament lingüístic significatiu de l'alumnat d'origen estranger. Algun estudi de la Universitat de Girona posa de manifest que el mínim perquè un alumne de família immigrada que no parla llengua romànica que pugui acollir-se i arribar al mateix nivell de competència lingüística escolar d'un igual nadiu és del voltant entre 5 i 6 anys. En penúltim lloc, també volia posar de reforç la necessitat de la intervenció primerenca, aquest és un dels elements d'aquest estudi que posa de manifest. No tindrem problemes de diferències de nivell o de nivell alt o nivell baix si invertim de manera significativa en l'educació infantil. I per últim, una reducció de la concentració de l'alumnat d'origen immigrat afavoreix l'èxit educatiu de tots. Aquest és probablement una de les conclusions que ens podria fer trontollar més, de dir, home, al final acabem reconeixent que si en un determinat espai hi ha una sobredimensió de persones, de nois i noies de família immigrada, i aquesta proporció és desigual en relació al que podríem entendre a la mitjana de l'entorn en el qual aquesta escola hi viu i està posada, podria representar un problema. Amb això és el que vull acabar, perquè no hi hagi cap mena de dubte de que la lectura que en podríem fer d'aquesta evidència empírica estarà molt en funció també, i aquí també cal prendre decisions polítiques i valentes, de quin és el model educatiu al qual d'alguna manera ens acollim. Si és el model LOMCE, el model de l'educació competitiva, o és un model d'educació que entén la perspectiva d'inclusió i de ciutadania com a eixos vertebradors de la seva proposta curricular.
Perquè si resulta que ens situem en el model LOMCE, vigent des de l'1 de gener del 2014, en el qual es dona una gran importància a la reflexió metalingüística i pensem que la llengua s'ha de donar, com sempre se'ns ha donat als que estem majoritàriament aquí a la sala, el complement directe, el complement indirecte i el complement circumstancial com la millor manera d'aprendre llengua, en detriment d'una manera d'aprendre llengua des de la creativitat literària, des del foment de la lectura, òbviament, és clar, tenir alumnes d'origen immigrat a l'aula és un perjudici, perquè dominen menys el complement directe que el complement indirecte. Si el que nosaltres plantegem és una educació en la qual la lectura, la creativitat literària, els mons imaginaris que venen de tot arreu són un potencial positiu, la presència d'alumnes immigrants, al contrari, representa un gran avantatge de cara a l'educació de tot l'alumnat. Si nosaltres el que volem en el model LOMCE és obsessionar-nos amb l'aprenentatge de la llengua anglesa com a llengua estrangera de manera exclusiva, òbviament la presència de nois i noies de potser família estrangera que tenen un procés d'aprenentatge del català i del castellà que encara els costa, doncs probablement sigui problemàtic. Si el que nosaltres plantegem és una educació inclusiva en el qual el que ens interessa no és només l'aprenentatge de la llengua estrangera, com l'anglès com a llengua estrangera, sinó l'aprenentatge de llengües, i ens n'adonem, per exemple, que la tercera llengua més parlada a Catalunya, que és la llengua masiga, amb més de 200.000 parlants, podria ser una llengua optativa de l'escola, de l'institut, com a segona llengua optativa estrangera, probablement la presència d'alumnat estranger sigui un grandíssim avantatge pel conjunt dels alumnes, especialment els nadius, que tindran parlants de masí canallà amb els quals podran fer pràctiques a l'hora del pati. Si nosaltres entenem, com entén la LOMCE, que el currículum ha de ser un museu prehistòric de continguts obsolets, gairebé protoacadèmics, en els quals la cultura i la diversitat cultural el que s'ha de fer és estudiar-la, òbviament la presència d'alumnat d'origen estranger potser sí que és un llast. Si l'educació que a nosaltres ens interessa, l'educació inclusiva per a una ciutadania, que ara gairebé està prohibit parlar d'educació per a la ciutadania, és una educació en la qual el que ens interessa no és estudiar la diversitat cultural, sinó viure la diversitat cultural. La presència d'alumnat immigrat és una meravella, perquè ja la tenim allà a les aules i per tant és un enriquiment per totes i tots. Si el que en definitiva hem d'aprendre al currículum és a competir i que l'emprenedoria sigui a ser més competitius i hem d'apuntar els nostres fills a fer informàtica i ballet i esport i cada dia tenir-los ben ocupats perquè sortim ben preparats pel futur, perquè siguin molt competitius al marc de treball, potser sí que tenir alumnes d'origen immigrat és un llast a la classe. Si el que nosaltres pretenem per l'educació de les nostres filles i fills, no obstant això, és l'aprenentatge de la convivència, res millor que a les aules de les nenes i els nens de Sabadell hi hagi presència d'alumnat amb família d'origen immigrat. Moltes gràcies.